Durant tot el cap de setmana, Salàs de Pallars va acollir la novena edició de la Diada de la Rememoració de la Fira de Salàs, que enguanya ha comptat amb el bestiari festiu català com a protagonista. En aquest sentit, s'ha organitzat la primera mostra de bestiari festiu de Peu Rodó de Catalunya, on hi van acudir diferents colles de Barcelona i de l'Arbós. Les activitats van començar dissabte amb la tarda de cuina, una sessió teòrico-pràctica sobre la realització dels plats i postres tradicionals que es donaven tradicionalment a les cases durant la Fira de Salàs. Joan Altarriba i Mont Cardona van donar el toc musical. El diumenge va ser el dia central de la fira. Van realitzar-se sessions de cabaret al Cafè Salón, una exposició de ruc català al Firal, una jornada de portes obertes i ambientació d'època a les conegudes botigues museu de Salàs, així com el concurs de ratafia. L'essència de la fira de Salàs és recordar, recordar pues, com era abans la fira, cosa que ja no pot ser mai més, però que sí que es pot recordar pues, teatralitzant-la amb la companyia del Galet i altres, i altres figurants. I també pues, eh, consolidar-la com, a, com una cosa nostra, ja pels, pels que encara recordem alguna cosa, però també pels que d'aquells, els nostres fills, o els nostres nets, o els que siguin, que no, no l'han vist mai ni han, ni han tingut cap possibilitat. Al migdia, a la cercavila, amb la mulassa Lo Sobrany i els cavallets de Salàs, acompanyats de les colles convidades de Barcelona, els cavallets cotoners, i de l'Arbós, el carot i el garotet. Durant la jornada de diumenge també es va gaudir de diferents parades gastronòmiques i d'artesans del Pirineu. Per finalitzar a l'Era del Mauri es va representar la petita obra teatral La venda del sobrant de Pep Coll. Ja al final de la tarda la banda de Dixieland Los tres juanetes de la poca Dixi van clausurar la diada d'enguany.